En primer lloc, doncs, benvinguts i benvingudes i gràcies per venir a aquesta jornada que és la intentona en segona vegada, perquè la primera que vam convocar, la presentació pública del seminari, doncs va coincidir amb el ple del Parlament, el primer, un dels plens d'investidura que hi ha hagut, i per tant, per la coincidència i la impossibilitat, a més que estigués el Javier Pacheco, doncs vam tenir d'ajornar-ho. Com sabeu, aquesta és la presentació pública del seminari, però també és la presentació pública del document, del primer document que ha fet el seminari sobre la situació política actual a partir de la resolució que vam aprovar en el congrés que vam fer ara fa un any justament. Llavors, només per refrescar-ho, el seminari Salvador Seguí és un seminari que ja fa uns quants anys que funciona, que té l'objectiu com a principal aprofundir en el que és el debat i les propostes del projecte sindical en el marc d'un sindicat que ens definim com un sindicat de classe nacional i per tant el que comporta això i en relació a tots els temes que tenen a veure tant amb els drets socials com els nacionals, tal com nosaltres ho entenem. És un seminari que és plural, el coordina l'Alfons Labrador. Actualment, en aquesta nova etapa que va començar en el Congrés, està format per 7 membres, és paritari, i el comptem amb l'Alfons com a coordinador, amb la Rosa Sanz, el Joan Maria Santís, la Carme Martínez Ruzafa, la Cristina Rodríguez, el Ramon González, el Jesús González i jo mateixa. I fruit d'aquest primer d'un any de començar a treballar a partir d'aquesta resolució, hem fet aquest document que ara us presentarà, després us presentarà l'Alfons, que es diu Una proposta per la democràcia, la convivència i la cohesió social i que ens sembla que és plenament vigent. És fruit també del debat en el seminari, un seminari que vol recollir la pluralitat del que és el nostre sindicat, entenem que aquest document és un document important per debat i perquè situï també o tingui de referència la direcció del sindicat, que és qui després ha de fer ús i ha d'implementar totes les qüestions que nosaltres aquí proposem. Ens va semblar que estava bé començar aquesta presentació pública del seminari amb una reflexió sobre el que ha representat el sindicalisme de classe a Catalunya i en aquest sentit comptem amb el Juan Cristóbal Marinello, al qui en primer lloc li vull donar les gràcies per haver vingut avui. Ell és doctor en Història i Ciències Socials. Actualment és investigador postdoctoral de l'Institut d'Història Contemporània de la Universitat Nova de Lisboa, però ell es va doctorar a la Universitat Autònoma de Barcelona i es va doctorar amb una tesi que era el sindicalisme i violència a Catalunya 1902-1919. I per tant ens semblava que a més aquest treball que nosaltres el vam poder conèixer també en el marc del Premi Àngel Rozas, ens semblava que era molt adient perquè ens emmarqués també el que representava el sindicalisme d'aquella època i la figura del Salvador Seguí, que a més és el que dona nom al nostre seminari. Per tant, jo li passo la paraula a Juan Cristóbal y... Bueno, buenas tardes. Quería comenzar agradeciendo la invitación. La verdad es que me hace especial ilusión estar aquí esta tarde porque yo creo que el Seminario Salvador Seguí es una de las iniciativas que yo creo que han sido en parte responsables de que la figura de Salvador Seguí, afortunadamente, haya sido una importante excepción, yo creo, desde el punto de vista de la memoria histórica. Es decir, es una figura que no ha caído en el olvido, a diferencia de tantas otras figuras del movimiento obrero. Pero la memoria de Salvador Seguí yo creo que también encierra una gran paradoja, es seguramente una de las figuras más reconocidas de la historia del sindicalismo catalán, pero al mismo tiempo el conocimiento que se tiene de él es muchas veces superficial. Yo creo que mucha gente sabe que fue alguien importante, pero poca gente tal vez podría decir exactamente por qué fue tan importante Salvador Seguí.
Y en mi opinión la capacidad de seguir de escapar un poco de este olvido se debe a la transversalidad de su figura, ¿no? Su importancia histórica trascendió su mera actividad en la CNT, ¿no? Ya que fue un actor clave en la modernización y en la consolidación del sindicalismo aquí en Cataluña. Y además también tuvo la capacidad para tejer alianzas, para relacionarse con otros actores políticos fuera de la CNT, ¿no? Algo que la verdad fue poco común en ese mundo a veces tan cerrado que fue el anarcosindicalismo. Yo creo que en gran parte este desconocimiento un poco que hay sobre Salvador Seguí es sobre todo culpa de nosotros historiadores, ¿no? Que no hemos hecho en realidad un gran trabajo con respecto a su figura. En nuestra defensa hay que decir que Salvador Seguí es una verdadera pesadilla para los historiadores, ¿no? Nosotros cuando trabajamos con este tipo de distancias temporales de más de un siglo, donde no queda nadie vivo, dependemos completamente de fuentes escritas, ¿no? Y Salvador Seguí fue un gran orador, fue un gran conferenciante, un gran tertuliano, pero la verdad es que escribió muy poco, ¿no? Entonces, gran parte de lo que sabemos de él o de lo que creemos saber de él se basa en testimonios de gente que le conoció, ¿no? Testimonios que muchas veces se han demostrado poco fiables, ¿no? Sea por la fragilidad de la memoria, sea por intereses políticos, ¿no? Y también un poco por el modo trágico en que murió Salvador Seguí, ¿no? Y que ha significado que más que un retrato fiel se haya ido construyendo un poco un mito en torno a su figura, ¿no? Entonces la idea de la charrada es tratar de hacer un retrato de Seguí lo más apegado a lo que sabemos efectivamente de él y situarlo un poco en el contexto del desarrollo histórico del sindicalismo aquí en Cataluña, ¿no? Para eso, primero voy a hacer un breve perfil biográfico, ¿no? 4 cosas. Luego me referiré a los sindicatos únicos de industria, ¿no? Que yo creo que es la principal aportación, entre comillas, práctica de Salvador Seguí al movimiento sindical catalán. También hablaré un poco, yo creo que puede ser interesante hablar un poco del pensamiento de Salvador Seguí con respecto a Cataluña y la cuestión nacional. Y por último, considerando que hace poco se cumplieron 95 años de su asesinato, también acabaré la charrada hablando un poco de las circunstancias que llevaron a su muerte. En líneas generales, conocemos bastante bien la biografía de Salvador Seguí, aunque hay algunas lagunas importantes, ¿no? La primera es el famoso mote de Noi del Sucre, ¿no? Hay muchas anécdotas, muchas historias de cómo nació, pero la verdad es que no sabemos cuál es la verdadera, ¿no? Lo que sí que es cierto es que este mote de Noi del Sucre define a Salvador Seguí desde muy joven, ¿no? Ya cuando comienza a ser conocido, cuando comienza a ser un personaje público, los periódicos tenían que especificar que ese Salvador Seguí que habló en tal mitin era el Noi del Sucre, porque si no se asumía que los lectores no iban a saber de quién se trataba, ¿no? Otra duda básica que existe sobre el lugar de su nacimiento: hay evidencia de que fue en Lleida, pero mucha gente que lo conoció dice que fue en Tornabous, ¿no? En la comarca de Urgell. Pero sea como sea, la familia Salvador Seguí se traslada cuando todavía era un bebé, se traslada a Barcelona, ¿no? Atraído un poco por ese gran crecimiento, esa gran expansión de Barcelona en la segunda mitad del siglo XIX, ¿no? Era una familia de trabajadores, ¿no? El padre era panadero y la madre probablemente trabajaba como obrera industrial. Y la familia se instala en Barcelona en lo que entonces se conocía como el barrio chino, ¿no? Es decir, la parte baja del Raval, ¿no? Uno de los barrios más pobres y más duros de la Barcelona en esa época. Seguí tuvo la peculiaridad de ser hijo único, lo que le permitió ir a la escuela más o menos hasta los 12 años, ¿no? Algo que en realidad era poco común para los hijos de trabajadores de la época, ¿no? Que normalmente sí lograban ir a la escuela, tenían que abandonarla mucho más jóvenes. De todas maneras, Seguí también abandona la escuela a los 12 años y se convierte en aprendiz de pintor de paredes, ¿no? Que va a ser el oficio, ¿no? Que va a ejercer durante toda su vida. Que Seguí fuera pintor de paredes yo creo que es un detalle importante, ¿no? Era un trabajo que ofrecía mucha autonomía, incluso la posibilidad de trabajar individualmente, o sea, era un mundo muy alejado, ¿no? De la disciplina de trabajo de la gran fábrica, ¿no? Y un poco del prototipo de obrero industrial que tenemos en la cabeza, ¿no? Y esta independencia que le da a su oficio permitió que Salvador Seguí de joven fuera desarrollando una importante cultura autodidacta, ¿no? que le dio acceso, que le permitió participar, ¿no? del mundo de las tertulias intelectuales que habían en Barcelona, las tertulias de café que habían en Barcelona a comienzos del siglo XX, ¿no? El joven Salvador Seguí se va transformando en un bohemio, ¿no? Cada vez más cercano al movimiento anarquista. De hecho, fue miembro de un grupo de afinidad que se llamaba Los Hijos Sin Nombre, que era expresión de un anarquismo, digamos, bastante intelectual, un poco nihilista, ¿no? Que tenía como referencia a Nietzsche, que estaba muy de moda a comienzos del siglo XX.
En todo caso, aunque Seguí siempre se ha considerado anarquista, la verdad es que su militancia no sigue demasiado tiempo por esa línea, sino que se desarrolla desde muy joven en el seno del movimiento obrero, ¿no? En el seno de los sindicatos, ¿no? Ya cuando tenía 17 años era parte de la junta directiva de la Asociación de Pintores, ¿no? Y de ahí en adelante lo vamos a ver en primera línea de muchos de los grandes hitos del sindicalismo aquí en Cataluña. Con tan solo 20 años, Seguí es elegido como miembro del comité organizador primero y luego del comité directivo de Solidaridad Obrera, ¿no? Que es un poco el embrión del que nace la CNT. Antes de ser el periódico de la CNT, Solidaridad Obrera era una federación sindical de Barcelona, creada en 1907, que en 1908 se transforma en una confederación de toda Cataluña y en 1910 pasa a ser, ¿no?, la Confederación Nacional del Trabajo, ¿no?, la CNT. Recalco tanto la idea de la juventud de Seguí, no porque crea la idea que era una especie de joven prodigio del sindicalismo, sino porque yo creo que es interesante tener en cuenta que su actuación se da en el contexto de una lucha o de un conflicto más que una lucha generacional al interior del sindicalismo catalán, ¿no? Y sobre todo el sindicalismo más relacionado con el mundo libertario, ¿no? Por una parte estaba una nueva generación, ¿no?, la generación de Seguí, muy influenciada por unas ideas nuevas que estaban llegando de Francia, ¿no?, el llamado sindicalismo revolucionario, y por otra parte estaba la vieja guardia que seguía teniendo como referencia a la primera internacional, ¿no?, la de Marx y de Bakunin, y que también conservaba un trauma muy profundo de lo que había sido la represión del terrorismo anarquista a finales del siglo XIX. Uno de los aspectos que va a favorecer como el recambio generacional definitivo en el sindicalismo catalán fue la situación creada por la Primera Guerra Mundial, ¿no? A pesar de que España se mantiene neutral, la verdad es que los efectos de la guerra se sintieron muy fuertes en todo el país y crearon un enorme descontento social, ¿no? Y es justamente durante los años de la guerra que Salvador Seguí, junto a una serie de jóvenes dirigentes sindicales, llegan a los puestos directivos de la Confederación Regional del Trabajo, la CRT, que era la sección catalana de la CNT, ¿no? Y desde estos puestos directivos comienzan toda una labor de renovación y de modernización del sindicalismo del movimiento obrero catalán. Pero antes de esta renovación, la prioridad, la urgencia era intentar, digamos, ofrecer una respuesta contundente a esta gran crisis social que había creado la Guerra Mundial, ¿no? Y lo que propone Salvador Seguí es establecer una alianza con la UGT, ¿no?, una alianza con la idea de potenciar la capacidad de acción de la clase obrera, ¿no? Y efectivamente se logra establecer esta alianza CNT y UGT en 1916, ¿no?, de las pocas veces que las dos centrales colaboran, y esta alianza va a desembocar en agosto de 1917 en una gran huelga general revolucionaria. Como es sabido, ¿no?, esta huelga termina fracasando y desencadena una gran represión sobre el movimiento obrero. Pero en Cataluña los sindicatos logran recuperarse muy rápidamente y comienzan también a radicalizarse muy rápidamente, ¿no? Pensemos que estamos hablando de segunda mitad de 1917, comienzo de 1918, o sea, el momento en que empiezan a llegar, ¿no?, todas las noticias de Rusia de la revolución bolchevique. Entonces, en 1918 hay una verdadera explosión de la CNT, ¿no?, que logra establecer una hegemonía casi completa sobre el movimiento sindical catalán, ¿no?, y se transforma en una gran amenaza tanto para la patronal como para el Estado de la Restauración. Y para entender este enorme, este inesperado crecimiento, la figura de Salvador Seguí es fundamental, sobre todo por su capacidad para revolucionar la forma en que se organizaba el movimiento obrero a través de la creación de los sindicatos únicos de industria, que, como dije, fueron la principal aportación, entre comillas, práctica de Salvador Seguí al movimiento catalán. Obviamente el movimiento obrero y el sindicalismo tienen una historia mucho más larga, pero yo creo que hasta el surgimiento del sindicalismo industrial es difícil hablar de un sindicalismo de clase en el sentido en que lo entendemos hoy en día, ¿no? El desarrollo del sindicalismo industrial es un fenómeno global, ¿no?, que se da sobre todo entre la Primera y la Segunda Guerra Mundial, y que aquí en Cataluña es un fenómeno bastante precoz, ¿no?, que comienza justamente con la creación de los sindicatos únicos en 1918. Entonces, ¿qué había antes de los sindicatos únicos? Lo que existían eran las llamadas sociedades de oficio o sociedades obreras, que eran asociaciones generalmente pequeñas, ¿no?, que agrupaban a todos los trabajadores de un determinado oficio a nivel local, ¿no? Durante todo el siglo XIX y comienzos del XX, estas sociedades obreras fueron la verdadera columna vertebral, ¿no?, del movimiento obrero,
pero tenían algunos problemas y algunas limitaciones importantes que las transformaban en un movimiento extremadamente precario y fragmentario, ¿no? En primer lugar, pensemos que agrupaban a categorías muy específicas de la clase trabajadora, ¿no? Agrupaban también a las categorías más cualificadas, ¿no? Los oficiales de un determinado oficio, ¿no? Lo que excluía prácticamente a la gran mayoría de la clase obrera, ¿no? Y también implicaba en muchos casos la división de los trabajadores en los mismos centros de trabajo, ¿no? Pensemos, por ejemplo, en la industria de la construcción, ¿no? Que era la industria de Salvador Seguí. En una misma obra había una enorme gama de oficios, ¿no? Estaban los paletas, peones, carpinteros, ebanistas, yesistas, estucadores, los que hacían los mosaicos, en fin, etc. Y pintores como Salvador Seguí también. Y claro, cada uno de estos obreros, a pesar de trabajar en la misma obra, de trabajar codo con codo, ¿no? Tenían una sociedad de oficio diferente, ¿no? Un sindicato propio. No quiero dar una idea equivocada y que parezca que quiero criticar a las sociedades de oficio, ¿no? Las sociedades de oficio fueron organizaciones fundamentales para el surgimiento del movimiento obrero y para el desarrollo del sindicalismo, ¿no? Pero lo que pasa es que en la época de Salvador Seguí era evidente, o mejor dicho, era evidente para los más visionarios, ¿no? Que con las grandes transformaciones del capitalismo entre finales del siglo XIX y comienzos del siglo XX, las sociedades de oficio se habían quedado obsoletas, ¿no? Eran organizaciones que ya no eran útiles para llevar adelante una lucha sindical efectiva. Y en parte se habían quedado obsoletas porque los empresarios también se habían ido adaptando y organizando, ¿no? En respuesta al surgimiento de estas sociedades de oficio. Hay que decir que los empresarios, sobre todo los empresarios catalanes, fueron muy reticentes a aceptar, ¿no? Las organizaciones de los trabajadores. Inicialmente, entonces, los empresarios también comienzan a organizarse en base al propio oficio. Pero a comienzos del siglo XX, los empresarios de la construcción de Barcelona deciden ir un paso más allá y se transforman en una especie de vanguardia del movimiento patronal. Fueron los primeros que entendieron que para neutralizar eficazmente a los trabajadores, ¿no? Era necesario tejer alianzas más amplias y federarse no solo en base a un oficio, ¿no? Sino que en base a ramos industriales, ¿no? Y es así como a mediados de 1913 nace la Federación Patronal de la Construcción de Barcelona. Salvador Seguí, ¿no? Que por ese entonces, como vimos, era un destacado dirigente sindical, sobre todo en el ramo de la construcción, es de los que entiende que hay que responder a este movimiento patronal con sus mismas armas, ¿no? Es decir, que era necesario salir del aislamiento en que vivían las sociedades de oficio y comenzar a construir frentes más amplios, ¿no? Con los trabajadores de un mismo ramo. Y es así como a los pocos meses surge también una federación sindical del ramo de la construcción, de la cual Salvador Seguí se va a transformar rápidamente en secretario general. Pero esto tampoco fue suficiente, ¿no? En Barcelona las sociedades de oficio tenían una tradición muy arraigada de autonomía y de rechazar cualquier tipo de control externo, ¿no? Es decir, las federaciones sindicales que se construían eran federaciones en las cuales los acuerdos, prácticamente ningún acuerdo era vinculante, ¿no? Era de obligado cumplimiento para las organizaciones que componían la federación, ¿no? Y así, evidentemente, construir una organización sindical disciplinada y capaz de plantarle cara a la patronal era muy difícil. En 1916, en plena guerra, hay una gran huelga general de la construcción en Barcelona, impulsada por la Federación Sindical. Es una huelga que acaba en una dura derrota, ¿no? En buena medida esta derrota se da porque, a medida que se alarga el conflicto, varias sociedades de oficio comienzan a descolgarse sin que la Federación pudiera hacer nada para impedirlo. Y es esta experiencia, ¿no? Que consolida ya la idea entre muchos sindicalistas de que era necesario dar vuelta a la página y cambiar el modo de organizarse y organizarse en base a industrias, ¿no? Salvador Seguí, junto a una serie de jóvenes dirigentes sindicales, impulsan la idea de construir sindicatos únicos por cada rama industrial, ¿no? Es decir, reunir a todos los obreros de una determinada industria en un solo sindicato, en una sola organización, ¿no? Hay una lucha interna, ¿no? Es decir, hay sociedades de oficio que se resisten mucho a cambiar, ¿no? Sobre todo porque con este nuevo organigrama iban a desaparecer, pero finalmente el sector liderado por Salvador Seguí logra imponerse y los sindicatos únicos son aprobados en el verano de 1918 en el llamado Congreso de Sants, ¿no? de la CRT. La creación de los sindicatos únicos revolucionó completamente lo que era el movimiento obrero en Cataluña, ¿no? Para que nos hagamos una idea, en junio de 1918, es decir, en el momento del Congreso de Sants, la CRT decía tener 74.000 afiliados en toda Cataluña.
En diciembre de 1918, 6 meses después, dice tener 345.000 afiliados, ¿no? En un momento en que, para que nos hagamos una idea, se calcula que la población obrera de Cataluña era de 500.000 aproximadamente. Entonces los sindicatos únicos no solo significaron un aumento de la afiliación, ¿no? Por primera vez dieron una estructura sólida y disciplinada al movimiento sindical, lo que claro se tradujo en un gran aumento del poder de los sindicatos, ¿no? En este sentido, la CRT, como digo, la sección catalana de la CNT, liderada por Salvador Seguí, fue la primera organización en Cataluña que logró funcionar verdaderamente como una central sindical y agrupar a una gran cantidad, a una fracción mayoritaria de la clase trabajadora, ¿no? Algo que no había logrado ni la Primera Internacional, ni la UGT, ni seguramente tampoco la CNT en sus primeros años. Pero claro, esta rápida expansión de la CRT va a llegar a un choque frontal, ¿no? Con la patronal y con el Estado, ¿no? Y este choque frontal es la famosa huelga de la canadiense de 1919, ¿no? Una huelga en la que Salvador Seguí tiene un rol protagónico, un rol muy importante, pero que es una huelga que acaba significando una derrota importante para la CNT, ¿no? Y que sobre todo provoca una respuesta muy dura, muy violenta de la patronal, ¿no? Apoyada también por un sector del ejército, ¿no? Entre 1919 y 1923, la situación social en Barcelona pasa a ser de una violencia extrema, ¿no? Es la época sangrienta del pistolerismo, que va a ir desarticulando todo este poder sindical que había construido la CNT, ¿no? Y que también es la época donde es asesinado Salvador Seguí, ¿no? Pero bueno, como dije sobre su muerte, voy a referir un poquito al final de la charrada. De momento, el otro tema que creo que es interesante profundizar un poco era sobre el pensamiento de Salvador Seguí con respecto a Cataluña, ¿no? Y con respecto a la cuestión nacional, ¿no? En los últimos años se ha visto con frecuencia aparecer, ¿no? En las redes sociales o incluso en artículos, ¿no? Citas de Salvador Seguí que a veces lo pintan como una especie de proto-independentista, ¿no? Y otras veces lo pintan como el contrario, como una especie de anarquista ortodoxo, ¿no? Que niega cualquier tipo de nacionalidad, ¿no? El problema es que estas citas siempre aparecen completamente descontextualizadas, ¿no? En realidad el pensamiento de Salvador Seguí era sobre Cataluña y sobre España era más complejo, ¿no? Estaba más lleno de matices, ¿no? Que hacen imposible reducirlo a este blanco y negro, ¿no? Además, ¿no? Intentar colocar a Salvador Seguí en una posición concreta del debate actual no deja de ser un poco un anacronismo, ¿no? Entonces, para entender el pensamiento de Salvador Seguí, yo creo que hay que tener muy en cuenta el contexto en que vivió, ¿no? Recordemos que en 1898, ¿no? Se pierden las colonias, ¿no? Y nace en España un potente movimiento intelectual, ¿no? Que se plantea como tarea fundamental regenerar, ¿no? A España, ¿no? La imagen de la España de la Restauración, ¿no? Es tremendamente negativa, ¿no? Era un régimen conservador, clerical, corrupto, represivo, ¿no? Y Seguí se forma en este ambiente intelectual regeneracionista en el que el objetivo era sacar a España de su atraso, ¿no? Y en el que muy poca gente, incluso entre el catalanismo, está pensando siquiera en términos de independencia, ¿no? Además, claro, la independencia como la entendemos, ¿no? Hoy era un proyecto que tal vez tenía poco sentido en la tradición libertaria en que se había formado Salvador Seguí, ¿no? Al igual que gran parte del movimiento libertario, Seguí se movía sobre todo en la tradición del federalismo de Pi Margall, ¿no? Una tradición que tuvo mucho arraigo popular en Cataluña, ¿no? Era un federalismo evidentemente respetuoso con la identidad nacional, ¿no? De las distintas nacionalidades, que miraba no solo a España, sino que al conjunto de la península ibérica, ¿no? Y además era un federalismo construido desde abajo, ¿no? En base a pactos libres, y que por ende estaba basado también en la libertad de disolver unilateralmente también estos pactos, ¿no? Por eso lo que hoy llamaríamos derecho de autodeterminación estaba implícito, ¿no? Era constituyente de este tipo de federalismo, ¿no? Y por eso digo también que la independencia, en el sentido que lo entendemos actualmente, no tendría demasiado sentido, porque en este modelo, en este marco mental federal, ¿no? No existía una dependencia de un poder externo o de un centro político. Entonces, si yo creo que la imagen de Salvador Seguí como una especie de proto-independentista es un poco anacrónica, otra imagen que aparece de repente, que es un poco de el Seguí anticatalanista, antinacionalista, yo creo que también es anacrónica y también bastante engañosa, ¿eh? Porque yo creo que la identidad catalana, ¿no? La catalanidad de Salvador Seguí a nivel personal era muy profunda, ¿no? Y esto es un hecho que es bastante innegable, en el que coinciden los testimonios de toda la gente que le conoció, ¿no? Y tampoco es un hecho menor, considerando un poco que la relación entre catalanismo y movimiento obrero a comienzos del siglo XX
era compleja, ¿no? Es decir, recordemos que el catalanismo como movimiento durante la época en que vivió Seguí era un movimiento fundamentalmente expresión política de la burguesía catalana, ¿no? La misma burguesía que se enfrentaba diariamente con los sindicatos, ¿no? Entonces, la hostilidad que muchas veces, y que de hecho es verdad que Seguí manifestó contra el catalanismo, era en realidad una hostilidad contra una monopolización del proyecto catalanista por parte de la burguesía, ¿eh? En el fondo lo que Seguí pensaba es que ese amor a Cataluña que decía tener la Liga regionalista, ¿no? la de Francesc Cambó, era un amor, digamos, más bien de fachada, ¿no? Mejor dicho, que si llegado el momento de elegir, ¿no? Él pensaba que la burguesía catalana siempre iba a elegir sus intereses de clase por sobre la libertad de Cataluña, ¿no? Y en resumen, para Salvador Seguí, ¿no? Ni los políticos españoles podían modernizar España, ni los políticos catalanistas podían llevar a Cataluña a cumplir su misión histórica, ¿no? Porque yo creo que otro tema interesante es que en muchos sentidos Seguí participaba de una idea que había estado muy presente en los orígenes del catalanismo, ¿no? Es decir, la idea de que la misión histórica de Cataluña era la de ejercer un liderazgo que permitiese sacar a España, ¿no? De ese atraso crónico en que se había quedado en el siglo XIX, ¿no? Aunque claro, Seguí basado, como dije, en una tradición más libertaria, más federalista, más que en España piensa en términos ibéricos, ¿no? En una gran confederación de pueblos de toda la península, ¿no? En definitiva, ¿no? Para Salvador Seguí, esa transformación urgente que requería Cataluña, que requería España, no iba a ser impulsada por la monarquía, no iba a ser impulsada por el catalanismo, ¿no? Y tampoco parecía que pudiera ser impulsada por los partidos de izquierda y republicanos, que en ese momento eran bastante pequeños, estaban fragmentados y peleados entre ellos, ¿no? La única fuerza social que para él parecía poder cumplir, ¿no? Con esta misión era el proletariado, ¿no? A través de una actuación autónoma que solo podía garantizar el sindicalismo revolucionario, ¿no? Porque claro, si la política no podía aportar soluciones, la solución debía ser revolucionaria, ¿no? Pero Seguí no creía que la revolución fuese una especie de remedio mágico para todos los males de la humanidad, ¿no? Él entendía que las revoluciones no se improvisaban, no se producían por generación espontánea, ¿no? Sino que eran procesos largos y que requerían de mucha preparación, ¿no? Seguí, hay muchos autores que dicen que está obsesionado con la idea de que la clase obrera estuviese preparada para poder tomar las riendas de la sociedad, ¿no? Al llegar el momento de la revolución, ¿no? Y poder, digamos, conducir una transición desde el capitalismo a una sociedad sindicalista, ¿no? Recordemos que Seguí vive en un momento en que muchos pensaban que el colapso del capitalismo era inevitable e inminente, ¿no? Y Salvador Seguí es de los que creen que la alternativa pasaba por construir un socialismo organizado en base a los sindicatos, ¿no? Es decir, para Seguí el sindicato era la matriz, ¿no? En torno a la cual imaginar una sociedad radicalmente democrática y gestionada horizontalmente, ¿no? Y por eso para él el sindicato debía tener un rol educativo, ¿no? Un rol pedagógico, ¿no? Debía ser una escuela de rebeldía para que los obreros se formaran éticamente y sobre todo para que desarrollaran las capacidades técnicas, ¿no? Para gestionar la sociedad postcapitalista, ¿no? Esta línea de pensamiento se va a ver, digamos, truncado un poco con la muerte, con el asesinato de Salvador Seguí, ¿no? Y no va a lograr recuperar verdaderamente una posición hegemónica al interior de la CNT, ¿eh? Los años del pistolerismo debilitaron enormemente la tradición sindicalista al interior de la CNT y favorecieron a las corrientes más radicales, ¿no? Y en esto hay que decir que el Estado tampoco ayudó, ¿eh? Durante los años del pistolerismo, los dirigentes sindicalistas, ¿no? Que eran la cara visible del movimiento obrero, fueron detenidos frecuentemente, ¿no? Lo que dejó un poco el campo abierto para que la militancia más radical, ¿no? más partidaria de una acción violenta, se hiciese con el control de la CNT, ¿no? De hecho, Salvador Seguí pasa prácticamente más de 2 años preso entre 1920 y 1923, es decir, durante la época del pistolerismo. La detención más larga comienza en noviembre de 1920, en la que Seguí es deportado a la fortaleza de La Mola, en Menorca, junto a decenas de dirigentes sindicales, incluso también junto a Lluís Companys, y será liberado tan solo 1 año y medio después, en abril de 1922, ¿no? Seguí es asesinado en marzo de 1923, ¿no? Es decir, prácticamente 1 año después de ser liberado, ¿no? Durante este último año de su vida se dedica fundamentalmente a intentar reorganizar a la CNT, ¿no? Y sobre todo a intentar encontrar una salida a la situación de violencia crónica en que se había empantanado la lucha sindical en Barcelona, ¿no? A raíz del pistolerismo, ¿no?
Hay que decir que durante los años del pistoralismo una parte importante de la violencia se enmarcaba en la lucha entre la CNT y los sindicatos libres, ¿no? Que eran una organización sindical de extrema derecha apoyada y protegida por la patronal y por un sector de los militares. Cuando Seguí sale de la cárcel en abril de 1922, hay una situación un poquito más esperanzadora, ¿no? Hay un nuevo gobierno que trata de restablecer un mínimo de normalidad en la situación de Cataluña, ¿no? La CNT vuelve a ser legal, ¿no? Seguí y el resto de los dirigentes sindicalistas comienzan a retomar un poco el control de la Confederación e incluso se logra establecer una tregua con el sindicato libre. Pero lamentablemente esta situación no dura mucho, ¿no? El gobierno cae en diciembre, la patronal está enfurecida de que se haya permitido reorganizarse la CNT, ¿no? Los empresarios y los militares comienzan ya a inclinarse abiertamente por una salida autoritaria, por una dictadura, ¿no? Y entonces a comienzos de 1923 la tensión comienza nuevamente a aumentar, ¿no? En febrero se rompe la tregua entre la CNT y el Sindicato Libre, ¿no? Y comienza una serie de atentados y de represalias que culminan con la muerte de Salvador Seguí, con el asesinato de Salvador Seguí el 10 de marzo de 1923. Según los testimonios de los que le conocieron, la situación de peligro en que se encontraba Seguí en ese momento era evidente, ¿no? Pero no se sabe muy bien por qué, parece que se lo tomó, digamos, con bastante resignación, ¿no? Y en vez de intentar escapar o esconderse, decide redoblar un poco los esfuerzos de propaganda que estaba haciendo. Y es por eso que los pistoleros del Libre lo matan en una situación bastante cotidiana y prácticamente sin protección, ¿no? Lo matan saliendo de un bar con un amigo en el carré de la Cadena, lo que hoy conocemos como la Rambla del Raval, ¿no? En la esquina con el carré de San Rafael. En conclusión, yo diría que Salvador Seguí fue una persona que dedicó su vida a intentar transformar la sociedad en la que vivía, ¿no? Una persona profundamente comprometida con su clase y con el pueblo catalán, ¿no? Que supo reflexionar sobre los principales problemas sociales de su época, ¿no? Y también supo intentar responder a estos problemas de un modo, a través de soluciones originales. Fue claramente un revolucionario, pero nunca consideró que la revolución fuese una especie de varita mágica para solucionar todos los problemas de la humanidad. Para él lo importante no fueron tanto las abstracciones ideológicas, sino crear la capacidad para llevar los principios a la práctica. Y en definitiva para construir una sociedad democrática, libre, fraterna e igualitaria. Muchas gracias. Bueno, muchas gracias, Juan Cristóbal. I ara ja directament li passo la paraula a l'Alfons, que ja ens expliqui el document de contingut. Sapigueu que aquest document el tenim aquí fora i per tant que tots aquells que no el tingueu i el vulgueu tenir, doncs el podeu agafar a la sortida. Bona tarda. La veritat és que havíem d'haver presentat el document aquest ara fa unes setmanes i justament el dia que l'havíem de presentar va coincidir amb la investidura anterior, no? I es va veure que era més oportú ajornar el tema i una mica més i aquesta vegada ens torna a passar el mateix. Però estaven dient que si es feia un dia o un altre... Ara, jo de totes formes m'he mirat el document, he llegit el document i el que he vist és que és plenament vigent, no? I això no sé si és bo o és dolent, però és plenament vigent el que diu. Ara, sobretot perquè tracta sobretot d'alguns aspectes més estratègics, que és el que correspon també a la feina del Seminari Salvador Seguí, i perquè les coses més de conjuntura ja les tracta directament la direcció del sindicat. A veure, és un document que està aprovat per unanimitat al Seminari. El Seminari té una composició plural, està aprovat per unanimitat. S'ha elaborat amb la participació de tots els membres del Seminari, té un nivell de participació molt important. També hem incorporat consideracions de dues reunions que vam fer amb els sectors independentista i federalista, que van fer una sèrie de consideracions, algunes de les quals vam incorporar, i també hem incorporat aportacions del propi sindicat. Per exemple, algunes que estan recollides amb la resolució del Congrés i també alguna d'un document que jo crec que va ser important, que va ser aquell que va aprovar el Consell Nacional en un moment especialment complicat, diguem, per aquest. O sigui que és un document que
que vol subratllar sobretot el que és la reflexió col·lectiva que té aquest sindicat sobre aquest tema, que és molt important. O sigui, és un document col·lectiu a la forma d'elaboració i amb les aportacions que hi ha hagut. Quan estàvem fent, creiem que el que importava no és tenir un document d'equilibri, que això que en parla molt, sinó un document que pogués ser útil per sindicat. Aquest és un document que no busca l'equidistància, sinó que busca la utilitat. I sobretot és un document de propostes. El text conté algunes referències crítiques i també autocrítiques que entenem que són necessàries per ajudar a entendre una mica on estem i per què no. Jo personalment crec que per avançar amb la resolució del conflicte caldria una certa reconducció dels relats. Però això ja es veurà per part de tothom, aquesta reconducció de relats, i veiem que hi ha dificultats per aquestes qüestions. El document està construït sobre la base de 3 principis que són prou coneguts per tots vosaltres. Jo en tot cas els recordo. En primer lloc, el respecte a la pluralitat i diversitat del sindicat. Comissions Obreres de Catalunya som un sindicat molt plural, molt divers, com correspon a la primera organització sindical i social del país. Som d'alguna forma un reflex de la societat, i si no ho fóssim tindríem un problema. O sigui, el fet que tinguem un sindicat tan divers i tan plural ens fa, això, semblants amb la societat amb la qual volem intervenir. I, lògicament, també introdueix aquests elements de complexitat. Si tothom pensés igual al sindicat, aquest tipus de debat no es donaria. Es dona, perquè justament nosaltres som un reflex d'aquesta societat. El segon punt, el segon principi, és la defensa del dret a decidir del poble de Catalunya sobre el seu futur. Una posició que és coherent amb la formació que fem que Catalunya som una nació. I aquí recordem que Comissions Obreres té el dret d'autodeterminació als estatuts des de la fundació. O sigui que no és un tema ni sobrevingut ni una moda, que sempre aquí, companys com el company Agustí, això ho recordarà perfectament. Aquest és un tema que està des del principi, de la creació del sindicat. I clar, en el nostre cas és un principi de referència absolutament obligat. I en tercer lloc, una cosa que diem sempre, que pensem la consideració que els drets socials i nacionals són indestriables, són inseparables. Nosaltres que sempre hem cregut que la millor forma de fer avançar els drets nacionals és acompanyar dels drets socials i viceversa. I tenim molts exemples que demostren que això és així. I aquests 3 principis, el respecte a la pluralitat i diversitat del sindicat, la defensa del dret a decidir i la consideració que els drets socials i nacionals són indestriables. En resum, podem dir, i això és important, Comissions Obreres de Catalunya tenim una posició pròpia que respon a la nostra pròpia realitat i que està construïda a partir de les nostres pròpies referències. Això és una cosa... A veure, podem encertar més o menys, però en tot cas ho fem a partir del que som nosaltres mateixos. I des d'aquesta posició és el que hem plantejat, volem crear ponts d'entesa i diàleg per avançar en la resolució del conflicte, mantenir la convivència i preservar la cohesió social. I això no és tan fàcil. Un dia feien broma dient, sabem que en el cas dels conflictes, els ponts acostumen a ser els primers objectius militars. Això és una cosa que hem vist aquests dies amb la pròpia resolució aquesta que va presentar allí els ciutadans al Parlament, d'ingerència en relació al que correspon al sindicat. I per què anava aquesta resolució que va plantejar? Perquè, lògicament, hi ha alguna gent que es veu que es sent molt còmode amb el conflicte i que li interessa que aquesta cosa continuï. O sigui que això, aleshores, entrant als continguts del document, el text té una primera part de diagnòstic on es fa evident que les causes que incideixen en el que s'ha dit l'anomenat procés són diverses. Hi ha una molt reiterada, que és la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut, no farem més extensió del tema, però hi ha una que nosaltres volem destacar, i és el neoautoritarisme en les formes de fer política.
I l'amenaça dient que aquest fenomen, aquest neoautoritarisme, que no només incideix en el procés, incideix, per exemple, en nosaltres. Recordarem l'última vaga general i la gent que tenim encara encausada per aquestes qüestions. L'amenaça que aquest fenomen comporta per a llibertats democràtiques. És a dir, es poden donar moltes raons que incideixen en el tema del procés. I el tema de l'Estatut s'ha agafat una mica dient com a element més central, però hi ha més coses. I és evident que sense aquestes formes de fer política autoritària, segurament les coses podrien anar d'una forma una mica diferent. Un neoautoritarisme que hem dit que no és exclusiu de la realitat nostra, dissortadament mires per Europa i veus també exemples d'aquest neoautoritarisme, però que aquí té expressions radicals. I expressions radicals com les limitacions a la llibertat d'expressió, encara hi ha gent ara encausada, però increïble, per el tema aquest, la brutal repressió de la policia a l'1 d'octubre o l'abusiva utilització de la presó preventiva. O sigui que aquí aquest comportament autoritari en les formes de fer política té expressions força radicals. El document denuncia la inacció del govern central, que sabem que ha eludit en tot moment la seva responsabilitat, té la responsabilitat d'oferir sortides i ho ha deixat el tema en mans de jutges i fiscals, la resolució d'un conflicte que tothom diu que és polític, però si és un conflicte que és polític no seria dient jo sí que estigués en mans només de jutges i fiscals. Hi ha més responsabilitats, dient també lògicament amb el tema aquest, però a ningú se l'escapa que la responsabilitat del govern espanyol és singular i per això nosaltres ho hem volgut aquest tema ressaltar. El conflicte, a la nostra opinió, només es pot resoldre amb voluntat d'enteniment per totes les parts i aparcant les vies unilaterals. Una cosa també situem amb el document. Això nosaltres ho hem dit des del principi. O sigui, el tema que les vies unilaterals no servirien per avançar en aquestes qüestions. I ara ho diu més gent. Quan nosaltres vam començar el tema aquest ho deia menys gent, ara ho diu més gent el tema aquest. Però bueno, aquesta és una qüestió dient clara. I també el document convida a la reflexió sobre algunes situacions que s'han produït. Una d'elles, la confrontació entre legitimitat i legalitat. Sobre aquesta qüestió el que diem és que el fet que una aspiració sigui legítima, per exemple, la reclamació de la independència és una aspiració perfectament legítima, no acredita que la seva consecució es pugui fer al marge de la legalitat. Això, amb l'espai de la Unió Europea no té reconeixement, i ho hem vist. O sigui, el tema aquest, de forma clara. D'altra banda, el document també denuncia tot el procés de recentralització de l'Estat, justament un procés de recentralització que es produeix i es confronta en un moment en què a Catalunya hi ha una demanda d'amplis sectors de la societat catalana d'assolir majors quotes d'autogovern, amb diverses expressions, com poden ser el federalisme, el confederalisme o la independència. Justament en un moment en què la societat reclama tenir més capacitat d'autogovern, justament això coincideix amb aquest procés de recentralització. I també això es confronta amb una forma de funcionament democràtic, i és el convenciment que molts problemes de la ciutadania es resolen millor des de la proximitat a la gent que és de la llunyania. Això són dues qüestions importants a tenir en compte. Per tot això creiem que és necessari una reforma de la Constitució per reconèixer la plurinacionalitat de l'Estat i poder oferir un futur que ha de ser lliurement acceptat. Això és una cosa que també diem. A veure, un tema que també volia fer una reflexió. Nosaltres considerem que la reforma de la Constitució és una reforma que té prou justificació en clau de futur, sense que calgui una reescriptura de la història per justificar nous relats. Nosaltres, com a sindicat, ens han tocat bastant de prop alguna d'aquestes reescriptures de la història. I ara només citaré dos. Una, vam veure al període immediatament posterior al període de la dictadura que apareixien nous protagonismes en la lluita antifranquisme, protagonistes que no havíem vist gaire amb els anys de la repressió. Això evidentment tenia una finalitat que és situar coses que no corresponen, però a la vegada afeblir el paper d'aquells que sí que estaven. O sigui que això és un tema que és així. I ara, per exemple, fa 4 dies, això el Javier Tebra ens ho explicava bé, a l'exposició que s'ha fet amb ocasió de la recuperació de la Model,
es fa un relat on no es mencionen pràcticament els dirigents obrers que van passar per la presó. És una altra forma, diguem, també de fer una reescritura, diguem, de la història. Jo recordo que fa poc, amb una intervenció, diguem, que va fer a l'Andreu Mallallo, o al Javier era també, que explicava que la gran majoria de la gent que va passar per tot eren dirigents obrers i dirigents de comissions obreres. I això, amb el relat aquest, diguem, que veus a la Model, no, situen, diguem, altres referències que no dic que no hagin de ser-hi, però en tot cas la referència principal és la que no està. Per això dic que la reforma, diguem, de la Constitució no cal ara tornar, diguem, a fer una reescritura de la història ni analitzar, diguem, coses fora de context. Té prou justificació, diguem, amb el propi esgotament de l'Estatut que s'ha posat, diguem, de referència amb la sentència del Tribunal Constitucional. És una cosa que és bastant evident, no? El document, diguem, fa una afirmació que creiem que és particularment important quan assenyala que la ciutadania s'ha vist doblement afectada pel conflicte de les relacions Catalunya-Espanya. Un conflicte que, diem, ha tensat la convivència i ha silenciat els problemes socials. De l'afectació a la convivència s'ha parlat molt i s'ha abusat, fins i tot, sobre el tema, diguem, de l'afectació, diguem, a la convivència. En canvi, el silenci sobre els problemes socials ha estat evident i s'ha parlat molt menys. Nosaltres ho hem denunciat des del sindicat i des de la plataforma Prou Retallades, que s'estaven silenciant durant tot aquest període. Els temes, diguem, de l'agenda social no estaven situats en la primera preocupació, diguem, de l'acció de govern. I la veritat és que hem de dir també de forma autocrítica que no estem sortit. Tot i els esforços, diguem, que hem fet, és evident que el que és, diguem, la perspectiva social està, diguem, bastant en un segon terme. Entrant ja en el capítol de propostes. En primer lloc, demanem, dient que cal una solució democràtica al conflicte polític i afirmem una cosa que sempre hem dit, que els conflictes en democràcia es resolen amb més democràcia i no amb més llibertat. Això és una cosa que sempre, diguem, ha estat així. Per això, diguem, reclamem la retirada de l'article 155 i la recuperació plena de l'autogovern i les seves institucions, que esperem que ara es produeixi i que sigui amb tots els efectes, també amb el control financer. De totes formes, no perdem de vista que el control financer ja estava abans de l'aplicació del 155, que imagino que ja ho recordaran, i que el control financer es feia, diguem, en base a l'aplicació de la llei d'estabilitat pressupostària que havia estat aprovada per Convergència i Unió. Ho dic perquè no aquestes coses també siguin presents amb aquesta qüestió. Però bé, quan demanem ara la retirada del 155, demanem la retirada del 155 i de totes les circumstàncies que hi ha de control de l'autogovern. Demanem l'alliberament dels líders de les entitats i dels dirigents que estan a la presó per actuacions polítiques que s'associen a un ús de la violència que en cap s'ha produït. Jo crec que això és una cosa d'una evidència, no? No hi ha cap justificació política ni jurídica perquè continuïn a la presó. I per això nosaltres ens hem, com a sindicat, implicat en tot el tema que hem tingut en relació amb aquesta qüestió. Dient que és necessari obrir vies de solució al conflicte a través del diàleg i la negociació sense imposicions, diguem, per part de ningú. I amb aquesta voluntat de contribuir a aquest objectiu, recordo que des de Comissions Obreres de Catalunya, juntament amb la Confederació Sindical de Comissions Obreres d'Espanya, hem proposat una doble via de negociació que continua sent plenament vigent. Una altra cosa que no sé si les coses van per aquí, però continua sent plenament vigent. Una taula per acordar un nou marc d'autogovern per a Catalunya mitjançant una ponència de reforma de la Constitució i una segona taula que acordi les condicions d'un referèndum a Catalunya. Creiem també que s'ha de construir una majoria social a favor d'una solució pactada al conflicte que faci possible el dret a decidir i sigui un punt de trobada i consens a la societat catalana. I també proposem, és un tema estratègic, fer de la defensa de les llibertats democràtiques un objectiu davant l'expansió del neoautoritarisme i la intolerància envers de la diferència. En relació, diguem, a la situació política, alertem que els greus problemes socials que pateix la societat catalana no poden esperar i una vegada elegit el nou president del Parlament cal nomenar un govern que
que pugui exercir de forma plena les seves competències, que esperem que sigui el més aviat possible. I una tasca prioritària d'aquest govern ha de ser recuperar drets i revertir les retallades, que és una qüestió que em sembla evident. Juntament amb tot el programa que tenim, que no és objecte d'aquest document, que va presentar el sindicat a les eleccions últimes autonòmiques, atribuint en exclusiva la representació de tota la societat. Com a vies de solució, proposem, això jo no som els primers que ho diem, però està bé, com a via de solució proposem que la llarga tradició federal o la més recent en favor de la independència s'han de reconèixer mútuament com a aspiracions legítimes d'amplis sectors del poble de Catalunya. I defensem que els canvis estructurals necessiten de majories socials àmplies i transversals i d'acords polítics per fer-los efectius, cosa que també coincidim, jo crec, ara amb més gent sobre el tema aquest. Hi ha un tema que pot tenir un particular interès, sobretot pel seminari. Pensem que s'ha d'aprofundir els conceptes de sobirania i d'independència. Que això és una feina que pot ser interessant pel sindicat en un món que cada vegada és més interdependent i que moltes de les grans decisions no s'adopten en l'àmbit dels estats. S'adopten en àmbits supraestatals, per exemple, el cas de la Unió Europea, o es prenen a instàncies que escapen a qualsevol control democràtic, o és, per exemple, amb el cas de les multinacionals. O sigui que amb un context cada vegada més interdependent, en què cada vegada més decisions escapen a el que és les decisions de l'Estat, tal com es considera clàssicament, pensem que valdria la pena explorar la possibilitat de la coexistència de sobiranies compartides en els diferents àmbits polítics de referència, Catalunya, Espanya i la Unió Europea. Creiem que és una idea a considerar i desenvolupar i nova també. Pensem que pot ser productiva, evidentment després ha de ser el poble de Catalunya el que decideixi el que vol sobre el tema. Però pensava que aquesta podria ser una línia de treball del propi seminari. I ja per acabar. El document també parla de nosaltres, del sindicat, de les responsabilitats que tenim com a primera força sindical i social del país. I el document fa diversos recordatoris importants. Una, que la nostra principal raó de ser com a sindicat és la defensa dels interessos dels treballadors i treballadores i que el nexe social és l'element troncal de l'organització. Hi ha més referències del sindicat, a més que aquest, però que aquest, el nexe social, és l'element troncal de l'organització i el que dona, sentit, en primera instància, al sindicat. Un altre tema, que ha estat una mica, també controvertit, que el caràcter sociopolític de comissions obreres respon a la defensa d'interessos generals i a la voluntat de transformar la societat, però no faculta el sindicat per intervenir com un agent polític més en el conflicte partidari. O sigui, Comissions Obreres és un sindicat sociopolític, és un element que quan es va posar en marxa el sindicalisme era una aportació important en el context europeu, que el sindicalisme era més referenciat a l'empresa, nosaltres teníem algunes limitacions o deficiències, però en canvi tenim aquesta qüestió perquè veníem d'un moviment de lluita per la llibertat, de recuperació per la llibertat, i el caràcter sociopolític era una cosa intrínseca al que era el sindicat, però aquest caràcter sociopolític vol dir defensa d'interessos generals i transformar la societat, defensa de la sanitat pública, de l'ensenyament, del transport, etc. Però no vol dir, com té un caràcter sociopolític, és un partit polític més i intervé com a tal en el conflicte partidari. Això és una qüestió que val la pena clarificar. Una altra cosa és que el sindicat es posiciona en el debat del país des de la seva pròpia reflexió, això ho hem dit, respectant la pluralitat de la seva afiliació i garantint en tot moment la seva independència. A veure, amb això de la independència és important, perquè nosaltres hem recorregut un llarg camí de conquesta de la independència per raons històriques i que tenien a més la seva explicació en el seu moment. I clar, jo crec que ara, després de superar aquestes qüestions, ara qualsevol connexió amb les anomenades corretges de transmissió no té sentit i molt menys que es vulguin recuperar. Nosaltres ja dic que el sindicat, amb el tema aquest, ha recorregut un camí important, un camí llarg,
per guanyar la seva autonomia i la seva independència, i en aquests moments la seva obligació és la defensa dels interessos dels afiliats i afiliades i de la classe treballadora en general. I a dir que ara no cal tornar a recuperar cap altre correix de transmissió. El document també recorda una cosa que van tenir al debat, que per a Comissions Obreres el problema de la gent treballadora són la primera preocupació i que no es pot ajornar la seva solució a la resolució del conflicte, de cap altre conflicte polític. O sigui, si el sindicat té unes necessitats, té unes obligacions, hi ha uns problemes de la gent, s'ha de dedicar a intervenir i a resoldre aquests problemes i dir, no, és que hi ha una altra qüestió que és superior. No, això no correspon. I es fa referència a un tema que està polèmic i és la convocatòria de vagues en relació a fets relacionats amb la situació política. I sobre això diem que a les empreses la vaga és una expressió del conflicte capital-treball i que les reivindicacions que van més enllà de les polítiques socioeconòmiques o sociolaborals han de tenir marcs d'expressió que involucren a la ciutadania. Però també diem que en circumstàncies excepcionals i quan respon a una lògica compartida té sentit el concepte d'aturada de país en defensa de les llibertats democràtiques, com per exemple va succeir el 3 d'octubre en protesta per les càrregues policials de l'1 d'octubre. Però té una altra lògica, té una lògica compartida que abasta, però clar, fer una vaga estrictament laboral per un objectiu estrictament polític ha de tenir aquestes característiques que dèiem ara. I ja per acabar, una de les coses que situa el document, volem impulsar el debat a la societat sobre els drets socials i nacionals i volem també fer aquest debat a la nostra organització. I per això, a tal efecte, informar que s'ha habilitat un espai en l'àmbit del Seminari Salvador Seguí on es podran expressar de forma individual o col·lectiva les diferents opinions que conformen la pluralitat del sindicat amb dos objectius: enriquir el projecte de Comissions Obreres i reforçar també la seva cohesió. Gràcies. Bé, doncs per acabar. De seguit, no ens hi deixem parlar. Sí? Sí, Les paraules. Si no ens mataran, si no ens deixem parlar, ens mataran. Doncs si algú vol comentar, dir alguna cosa. Li feia falta govern a Catalunya, ja ho tinc clar. Bueno, jo he llegit el document i ara escoltava el company Fons que venia a dir que hem de poder parlar i que dins del sindicat, com a la societat, existeixen posicions diferents respecte a la qüestió nacional i a d'altres. Però clar, estem parlant del conflicte nacional que ens està portant presos polítics, ens està portant eliminació de l'autonomia, etc. Però resulta que aquest document només apareix una proposta, una base de propostes, que és la reforma de la Constitució i el diàleg per fer un nou referèndum. I ara jo pregunto, i els que hem votat el dia 1 d'octubre considerant que era un referèndum, i ho continuem considerant, perquè fins ara l'expressió, el més avançat que s'ha pogut fer sota la repressió ha sigut aquest 1 d'octubre, quan més va participar la gent. Jo no sé si després hi haurà ocasió per fer un altre referèndum o no. Si veiés que l'estat espanyol està disposat a un pacte, potser m'ho podria pensar, però per ara no es veu. Bueno, el que deia, els que defensem que s'ha donat un pas, que és l'1 d'octubre, i els que defensem que la classe treballadora millorarà amb una constitució d'un estat propi i d'una república, podem expressar-nos
igualment amb aquesta posició o no? És a dir, només hi ha la via de reforma de la Constitució o hi ha també una possible via de consolidar aquesta república i tirar endavant i que la classe treballadora prengui posició dins d'aquesta situació. Jo crec que aquest debat a mi m'alegra que el puguem fer aquí dins del sindicat i crec precisament que aquest és un debat que té pendent el sindicat i que l'hem de fer perquè finalment jo estic molt d'acord que potser haurem d'arribar a discutir això de les sobiranies compartides, fins a on podrem arribar, fins no. Jo recordo ja haver estat en altres debats sobre el paper que juguen les multinacionals i què carai podríem fer. Però també pregunto, és que si no tenim un estat, estem en millors condicions? Perquè clar, jo suposo que si volem construir i formar part d'una república i la classe treballadora ha de jugar un paper essencial dins d'això, d'aquesta república, que ho pot fer, si ens signifiquem, si ens mullem, si ens arremanguem, si amb la Constitució diem no, la classe treballadora, els sindicats han de tenir aquests drets, etc. Jo crec que serà una eina també per controlar aquestes multinacionals. No dic que sigui completament efectiva, però serà una eina. Per tant, jo crec que aquest debat l'hem de poder portar sense por, en tota tranquil·litat, perquè precisament un dels elements que ha jugat a l'Estat és la por. La por a poder debatre, la por a poder veure què és el millor per a la classe treballadora. I jo crec que, si s'obre aquest camí, avui no resoldrem el tema, perquè crec que és un tema llarg, que és complex, però donem-nos la confiança que dins del sindicalisme i dins el sindicat de condicions obreres som prou madurs com per poder portar aquest tipus de debats i poder arribar a acords finalment amb un model de país que uns consideraran que aquest model de país més avançat socialment i tal serà a partir d'una reforma de la Constitució. Molt bé, però uns altres considerarem que això s'haurà de fer amb la construcció d'un nou estat. Per tant, no hi ha un model. El sindicat no té per què tenir un model nacional, que en el fons és el que m'ha semblat que venies a dir. Nosaltres ho hem fet bé perquè estem al mig i ens ha costat molt estar al mig, però és que no té per què posar-se al mig el sindicat. El sindicat ha de permetre que els independentistes i que volen una república es puguin expressar i també els que diuen no, jo crec amb una altra visió federal i tal, i que això ho podem pactar a partir d'una reforma, també es puguin expressar. I ens posarem d'acord amb el model de país. Això sí. Ara, la via política, com es resoldrà i qui decidirà, això ja ho veurem. Gràcies, de tota manera, per obrir aquest espai i que jo penso que l'hem d'obrir, no només avui aquí. Sí, primer felicitar Juan Cristóbal Marinero, que m'ha semblat que han fet un esforç de síntesi i de contextualització, sobretot de situar aquelles qüestions que no dic que serveixin per fer una còpia, una reproducció, però sí per reflexionar sobre la pròpia experiència del nostre sindicat, del sindicalisme confederal. I en aquest sentit jo crec que cal remarcar una qüestió que l'ha fet, però recollint segurament l'interès que té aquest debat que situava també el company fa un moment, que és la idea de Salvador Seguí sobre com fer les revolucions. Les revolucions no són, l'ha dit molt bé, com Marinero, no són allò per generació espontània. Les revolucions són un procés complex i a més és un procés segurament que cal
que necessita la preparació de la gent que hi participa en processos de canvi social tan espectaculars com són les revolucions, a no ser que parlem d'una altra cosa que no és una revolució. I això cal situar-ho, ho dic perquè a vegades s'escolta a l'esfera pública aquest tema de la revolució, d'una manera, ja més, perquè hem fet el centenari, tothom ja són revolucionaris. Jo crec que el sindicalisme de comissions, una mica entendre la història del sindicalisme de comissions de perspectiva, podríem dir que no és un sindicalisme revolucionari, com a l'època del naixement de la CNT, però m'atreveixo a dir, que pot ser un tot provocador, que sí que és un sindicalisme d'allò que es deia el reformisme revolucionari o revolucionarisme reformista, que ha parlat algun autor. És a dir, nosaltres estàvem ja, no estem al mig, estem davant, l'Alfons ho ha dit molt bé al principi, que qui reclamava el dret d'autodeterminació, en quin moment ho feia, en quin context. Vull dir, no estem al mig, estem endavant. D'altres han arribat ara, molt bé, perfecte, millor, ampliem, ens ampliem, que es diu ara, però nosaltres al mig no, estem davant del que és la defensa de les llibertats, que és el que va ser el moviment de les comissions durant el període de la dictadura, no? Això per una banda. Una altra qüestió, jo crec que és bàsica, és que confondre un sindicat, ho ha dit molt bé també el Cristóbal, la creació d'un sindicat com la CNT va ser un procés molt complex. És a dir, hi ha gent que crea un partit cada 2 setmanes, jo conec alguns, i això es pot fer. Un partit polític, registres entitats i muntes un partit. Un sindicat és una altra cosa, no dic ni millor ni pitjor, però té una altra funcionalitat social, té un altre objectiu social. I clar, no podem construir un sindicat si la nostra idea és que faci funcions del que no és un sindicat. Per això estan els partits, i està molt bé. Nosaltres tenim d'altres tarees. I per últim, el que ha dit Alfons, que jo crec que és molt clar. Aquest concepte de sociopolític, de vegades hi ha una confusió extraordinària. L'ha definit molt bé. Interès general, sense perdre que el vincle social del treball, els treballadors i la classe treballadora és l'objectiu fonamental, no? Del sentit de creació d'un sindicat, el nostre i qualsevol en la història del sindicalisme. És aquest, no un altre. Interès general, aportació de comissions, moviment sociopolític. Itàlia als anys 70, els companys del sindicalisme italià, CGIL, CECIL, d'altres, van veure que això de la sociopolítica tenia sentit, però en aquesta definició que ha fet Alfons, no en confusions sobre el que és el social i el polític. I per tant jo crec que és bo fer aquest tipus de debat i de seminari al voltant de la qüestió de classe i nacional. Per cert, de classe i nacional, no nacional i de classe, com de vegades es diu de manera equivocada. Bernat. Jo el document que us he fet m'ha semblat equilibrat i a mi em sembla que dintre de comissions podem parlar de tot. Però una cosa que jo he après dintre de comissions és que quan hi ha un conflicte laboral, que són els que jo he viscut, si tinc força, és a dir, si tinc els treballadors i puc aturar l'empresa, imposo la meva solució. I si no tinc força, intento pactar i poder, en aquest moment, alguns que ens estan portant a un conflicte tindrien que veure si tenen força o no. Perquè si no hi ha aquesta força, què estem fent? I aquest conflicte que estem parlant ara, aquesta independència d'estats, que jo coneixi, s'ha fet de 2 maneres en el món. O per la via armada o per la via pactada. I que jo sàpiga, en aquest moment, a l'altre ni vol pactar. Per només queda una. I jo no sé si estem disposats a aquesta una. A mi quan em parlen de tot pacífic, n'hi ha força. Tenim força per imposar una altra cosa. I aquestes coses se'ns demana als sindicats que ens posicionem, sobretot a comissions obreres. I tothom intenta situar-lo, tant l'independentista com el no independentista. Intenta situar-lo perquè qui té la força a la societat és comissions. Són l'única organització capaç que quan es mou atura el país. I això ho hem vist durant molts anys. I ho hem demostrat durant molts anys. Per tant, d'aquí ve aquesta tensió que ens estan fent. I per això dic que em sembla equilibrat el document que s'ha presentat perquè intenta mesurar aquestes dues parts. Jo crec que dintre de comissions podem parlar de tot. Malestaria que no poguéssim parlar de tot. L'altra cosa és que com a organització se'ns demani que tinguem una posició amb uns o amb uns altres. Nosaltres tenim la nostra. La nostra. I jo crec que és el que hem de fer.
tenir la nostra posició. I el que li agradi bé i el que no li agradi també és la nostra posició. I a mi per això deia que em semblava molt equilibrat. Gràcies. Jo volia fer-li una pregunta al professor Martinero perquè em sembla que el Salvador Seguí és un personatge que a mi em sembla molt interessant i que jo almenys conec molt poca cosa. Jo crec que va ser un sindicalista que, a més de defensar l'organització dels treballadors i la posició revolucionària del sindicat, va defensar també la capacitat contractual dels treballadors, és a dir, també crec que va defensar la capacitat de pacte. I m'agradaria que ens ho expliquessis una mica i que ens expliquessis una mica la seva relació amb el Francesc Layret, advocat laboralista, que per raons òbvies a mi m'interessa molt saber aquesta vinculació entre els advocats laboralistes i els sindicalistes. M'agradaria que ens expliquessis una mica més la faceta del CEL. Respecte a la posició segona del document que ha defensat Adalfons, crec que el que avui és majoritari a Comissions Obreres i ha de ser majoritari i hem de defensar tots amb molta força, és que el frontisme no sigui una via per trencar un sindicat que és el nostre, que ens ha costat tants esforços construir. Aquesta és la nostra posició majoritària, perquè la defensa dels treballadors som nosaltres i el que no pot ser que el frontisme, que jo crec que està trencant la societat, que està trencant les institucions, que està trencant la política, es pogués arribar a trencar el sindicat. Jo crec que aquesta ha de ser l'única, no l'única, la primera posició majoritària de majoria absoluta en el nostre sindicat. Algú més? Sí. Evidentment, jo el document de Caputara no el coneixia, però per el que ha explicat al fons. Xico una mica de Agustí. Xico una mica de Agustí. No t'ha sentit. Tot gira. Dic que... Ara sí, no? Dic que una de les coses que es planteja... Gràcies. No? Em sembla que està tancat. Està tancat. No, jo crec que hi ha... Una de les coses que es planteja és la pluralitat del sindicat. És lògic que un sindicat pot ser plural, però aquesta pluralitat que té diferents persones que pensen de diferents maneres, jo penso que això no tindria que ser un fre perquè el sindicat tingui clar per on té que anar i què és el que realment interessa al sindicat. Jo segueixo molt amb el Javi amb les publicacions que feu al sindicat i també per articles que surten a La Vanguardia, etc. Jo estic potser un 90% d'acord amb les coses que ell diu i les coses que ell planteja, perquè crec que són justes i són coses que realment el sindicat té que intentar lluitar per aconseguir-les. Però esclar, el sindicat té un problema i el problema que té el sindicat és per aconseguir aquestes coses que el Xavi ens planteja. Davant tenim un règim sortit del 78 que entre cometes es diu democràtics, però que té uns tics autoritaris amb una patronal que segueix la mateixa línia que el govern del bipartidisme que durant molts anys ha estat governant Espanya, que es converteix en un mur i en una barrera perquè aquestes reivindicacions tan justes que es plantegen es puguin assolir. És a dir, clar, llavors el sindicat té un problema, perquè d'alguna manera les reivindicacions són justes, però enfront hi ha un mur, hi ha una muralla que impedeix que aquestes reivindicacions que podrien canviar la vida dels treballadors no es podran tirar endavant perquè el règim del 78 ho impedeix i perquè el sindicat no té la suficient força per poder tirar aquestes reivindicacions tirades endavant. Comissions Obreres, amb el seu naixement, va ser fonamentalment un sindicat que es va crear en la lluita antifranquista
i que majoritàriament es va crear amb l'emigració dels anys 50 i dels anys 60 dels companys d'Andalusia, d'Extremadura i d'altres zones d'Espanya. Els catalans, en aquella època, només eren 4. La majoria de la gent era gent de l'emigració i era gent molt lluitadora, i a més ho va demostrar, que va lluitar per les reivindicacions de l'època, va lluitar contra la dictadura i va lluitar també després per l'amnistia i estatut d'autonomia. Molt bé, però aquest nucli fundacional del sindicat i el que va vindre després no era un sindicat, per dir-nos, de sobiranista. O sigui, el sobiranisme quedava molt lluny del sindicat, en què la comissió es deia Comissió Obrera Nacional de Catalunya. Però, de fet, el nucli del sindicat i l'afiliació del sindicat no era sobiranista i continua encara sent majoritàriament no sobiranista. Jo crec que això està canviant perquè si quan l'últim congrés que es va fer ara fa un any, més o menys, em sembla que havíeu fet una enquesta i que havia sortit que hi havia un percentatge d'afiliats dels sindicats que creien en una Catalunya independent. Llavors, clar, el sindicat aquí té una gran responsabilitat. Té una gran responsabilitat en el sentit de quin camí es té que seguir. Sí, clar, per si ens fem guardians d'aquesta pluralitat i d'aquesta unitat, això ens impedeix donar passos en altres direccions, això és un problema pel sindicat. Perquè, a més, pot passar una altra cosa. Pot passar que jo crec que ja està passant. I és que hi ha la tentació de que neixin altres sindicats, sindicats nacionalistes. I clar, jo crec que això, per la classe treballadora, jo crec que és un mal invent. És un mal invent perquè jo m'imagino una Catalunya independent i republicana on Comissions Obreres té que ser el sindicat d'aquesta nació. Perquè des dels seus orígens s'ho ha guanyat amb les lluites de tota aquesta sèrie d'anys. Però, esclar, pensem una mica com podem tirar la negociació col·lectiva amb el panorama que tenim. Hi ha una gran resistència a la negociació col·lectiva. Les lluites per aconseguir un millor de vida o uns bons convenis, les lluites són escasses, quasi no se senten. Com podem lluitar contra o podem posar el tema de la pobresa energètica que afecta a tanta gent, la igualtat, totes les reivindicacions del sindicat, dels homes i les dones, l'accés a la vivenda, amb vivendes de caràcter social, la renda garantia, és a dir, etcètera. Tots aquests reptes que té el sindicat, si no hi ha un trencament amb el règim del 78, difícilment es podran tirar endavant. Per què? Perquè el règim, per les seves característiques, ho impedeix. Com canviar això? Una reforma de la Constitució, impossible. La reforma de la Constitució és impossible. Perquè, parlo de la Constitució espanyola, és impossible. Perquè la correlació de forces que hi ha dintre d'Espanya ja veiem quina és. Fins ara teníem el PP, des Guatemala, i ara Guatepeor amb Ciudadanos. Per tant, un canvi de la Constitució és una utopia. Perquè tal com està redactat perquè la Constitució es pugui canviar respecte a la pròpia Constitució és pràcticament impossible. És impossible. Llavors, esclar, Catalunya tenim ja una classe treballadora i unes classes populars que realment estan per la república, per la independència i per la república. I, bueno, les eleccions últimes que s'han fet, tant el 1 d'octubre com el 21 de desembre, així ens ho han demostrat. I jo crec que aquesta serà la tònica d'aquí en endavant. Clar, i davant d'aquesta situació, què fem, Comissions Obreres? Continuem formant part del sistema? Clar, perquè Comissions Obreres formen part del sistema. Seguirà sent-ho, no? Som un instrument de contrapoder del sistema. Per què no trenquem i sortim del sistema? No, jo no vull.
Per què no? Jo vull seguir sent un instrument de contrapoder del sistema. Això comporta assolir i guanyar les reivindicacions que estem dient. Perquè, esclar, si pensem que aquestes reivindicacions, aquesta taula de reivindicacions, aquesta lluita per millorar les condicions de la classe treballadora i de les classes populars amb el règim del 78, és impossible. És impossible. I la solució ve per la ruptura. Jo crec que aquí el sindicat aquí té un gran paper a jugar i una gran responsabilitat. El tema de que si la independència és una independència total o és una independència mitges perquè hi ha la Unió Europea, d'acord? Però una Catalunya independent ja decidirà si vol o no vol ser de la Unió Europea. Perquè, esclar, si la Unió Europea té que ser el que és ara en aquests moments, jo crec que no ens interessa la Unió Europea. Potser ens interessa més la EFTA o ens interessa més altres coses. Però la Unió Europea no, perquè la Unió Europea, fixeu-vos el que ha representat la Unió Europea, per exemple, els treballadors del camp, de la pagesia. El que ha passat, el que ha significat la Unió Europea per Grècia, per la classe treballadora de Grècia. La Unió Europea, aquesta dels mercaders i dels capitals, això no beneficia en res a la classe treballadora. Per tant, amb una Catalunya independent, ja la població ja decidirà si vol o no vol estar a la Unió Europea. Perquè potser és més interessant. Ha de portar l'Alfons a Kosovo. A mi me va portar a Kosovo i me queda clar quin era l'interès de la Unió Europea. Que porti l'Alfons a Kosovo un viatge. Espera, li passem la palabra a Juan. A ver, yo creo que la primera cuestión que nos tenemos que plantear, yo creo que el documento, tal como está planteado, es correcto y es lo que una organización sindical como la nuestra tiene que hacer. Es decir, una organización que desde siempre nos hemos planteado en qué tipo de defensa de lo nacional y sobre todo de clase estamos. Pero la otra cuestión que a mí me parece que es fundamental es mirar en qué contexto estamos. Es decir, no lo que queremos, sino en dónde nos ha situado lo que nos ha llevado hasta ahora. Si miramos, a mí me gustaría tener una mirada crítica, porque además nos hemos pasado la vida negociando. Sabemos que si no hay una mirada crítica, si no hacemos una radiografía de la situación, difícilmente puedes ir a plantear diagnóstico. Y entonces, la primera cuestión que te planteas es, ¿quiénes han sido campeones de los recortes? Los gobiernos de Cataluña, lo digo porque a mí puede ir con muchas banderas, pero los campeones de los recortes eran los Pujol y compañía. Los campeones también en las cuestiones relacionadas con la corrupción, no hace falta que digamos quiénes son. Entonces, si a mí la independencia se me da en un país en el que me recortan más y me corrompen más, sinceramente no quiero ir a ese país. Es decir, trataré de zafarme o de luchar contra eso. Por lo tanto, ojo con los ideales, porque los ideales a veces nos llevan, nos arrastran a lugares que no deseamos. Y la otra cuestión, cuando hablo de la radiografía, es el contexto en el que nos encontramos. Se están polarizando cada vez más y los partidos que son máquinas electorales están continuamente bombardeando sobre temas que justo a este sindicato no le interesan para nada. Es decir, ¿quién habla del perjuicio que ha supuesto para la clase trabajadora la reforma laboral? ¿Qué partido me dice eso? Lo digo porque estamos hablando continuamente, ahora continuamente en los medios de comunicación, los tweets que ha hecho el Torra. Pues los tweets que ha hecho el Torra ya me demuestran qué personaje es. Es decir, pero con eso no soluciono los problemas que tenemos hoy en día. Y en la reforma laboral es una cosa que nos hace una falta como el comer, porque a este sindicato le ha mermado, no este sindicato, a la clase trabajadora la ha mermado sensiblemente y por tanto tenemos que luchar para intentar conseguir que eso esté en los debates y que eso se solucione. Es decir, entrar en un terreno en el que realmente lo bueno que tiene el sindicalismo como organización es que podemos ver que nos une, no que nos separa.
y por tanto en eso podemos aportar muchísimo el sosiego que hace falta hoy en día. A mí, ver más banderas de España que nunca en Barcelona no me satisface en absoluto. Y si soy catalán, yo he nacido y soy catalán, es decir, pero no por eso voy a estar continuamente con la bandera en la mano, porque eso no soluciona los problemas que tenemos como trabajadores. A una persona que está en paro, hablarle de independencia o hablarle del ultranacionalismo que cada vez más a nivel español, le importa un pepino, lo que quiere es trabajar. Y por tanto, nosotros tenemos que entrar en el terreno de primero, ser intelectuales, es decir, ser pedagógicos a la hora de plantear los temas y buscar cómo le damos sosiego a esta situación para empezar a entablar un debate que nos es absolutamente imprescindible, y sobre todo en los temas que afectan a Cataluña y que ya los denunciábamos anteriormente, como el tema de infraestructura, por ejemplo. Es decir, temas que no se debaten en el Parlamento porque solo estamos en lo que estamos hoy por hoy. Y por lo tanto, hay que entrar en ese sosiego, y a mí no me parece mal que el documento, que no aspira a más de lo que se ha planteado, pues vaya en un camino de buscar que se abran mesas, que entremos en un debate que no sea el de ahora, que es decir, un debate morboso que ni a una parte ni a la otra nos lleva a ninguna parte. Yo, dos cosas. Una, agradecer mucho la exposición y la visita del profesor y su concreción extrema en la semblanza que ha hecho de Salvador Seguí. Yo quiero agradecerte sobre todo, a pesar de que has dado dos pinceladas, la intervención de Seguí en el Ateneo Libertario de Madrid en el concepto de nación, ¿no?, de independencia, en un momento en el que el capitalismo catalán tiene entre la colonia y el control de la clase obrera en muchos casos, y contextualizar estas cosas que al final lo usamos en el debate de manera torticera, también aquí en lo interno. Suscribo lo que ha dicho Rosa respecto de que te agradeceremos una referencia, aparte de lo anecdótico que tuvo el encierro con Companys en La Mola, ¿no? Un poco como la aldea de Asterix, en la que se organizaban huelgas para no cumplir, ¿no?, con la política penitenciaria, que está muy bien con la lógica sindical del movimiento obrero de la IRET y el destino de la IRET, ¿no?, incluyendo el entierro épico, ¿no?, en Barcelona de Francesc Layret. Creo que esto merece una segunda, ya sé que lo has dicho, pero que esto merece una segunda sesión. Un monográfico. Porque son figuras, o sea, jornada de 8 horas, hay muchas cosas que seguro que podías contar en el tiempo, y bueno, te habremos pedido una intervención como la que te hemos pedido. Y en lo segundo, en el relato y en lo práctico, y esto es un indicio de formación, ¿qué es el régimen del 78? ¿Qué es el régimen del 78? El régimen de la Constitución española es un texto refundido de las constituciones europeas contemporáneas y algunas de las anteriores, como la República de Weimar en Alemania, que recogen un estándar de derechos comparables al de cualquier país del entorno. Si vemos el artículo 148 y 149 de la Constitución, que recogen alrededor de 55 competencias claves del Estado, transmisibles entre sí, no son exclusivas, incluyendo la potestad de transferir la posibilidad de un referéndum, con todo lo que se supone hacia una comunidad autónoma. Yo me planteo si tenemos el conocimiento real, aparte del discurso el país es irreformable. Una cosa es el Partido Popular, otra cosa es el Estado o el régimen constitucional, porque no hay nada que envidiar en los estándares, y esto lo reconoce hasta Pisarello. Yo que estudié en primero de políticas, el manual de Pisarello, esto reconoce que el estándar es asimilable ante cualquier otro país del entorno, incluyendo también las posibilidades de reforma constitucional en cuanto a las mayorías que se exigen para él. Creo que el sindicato tiene que incluir de la caracterización e idealización de un colectivo nacional como superior al resto del Estado como irreformable. Yo creo que esto es una cosa que de alguna manera se sitúa en el documento, y no puede ser que se quiera desbordar el marco parlamentario a través de las organizaciones para tapar insuficiencias de las mayorías que no se encuentran en el Parlamento, en algo como ha comentado antes Bernabé. Yo creo que esto es así, porque pienso que la identidad primera que a mí me trajo al sindicato es la identidad de clase. Y entrar en otro tipo de cosas, claro que nos tensiona. También creo que, yo creo que en este ámbito y en muchos otros tenemos un debate
en la inmensa mayoría de las ocasiones, sano. Sano. Envidiable. ¿No? Envidiable, muchas claro. gracias. Y bueno, transmitiendo de irnos a una posición a otra y que defendemos con nuestras federaciones estatales y demás, con ciertas tensiones, para que entiendan la naturalidad de lo que supone lo que pasa aquí y la aspiración de lo que es Cataluña en su concepción de país y lo que supone la Comisión Obrera Nacional de Cataluña en su historia y lo que supone. Pero no podemos entrar en este tipo de cosas sobre que el régimen del 78 y en muchas ocasiones, y yo soy manchego, que procedo de otro lado, establecía 2 vías de acceso al Estado autonómico en 2 velocidades en función de la caracterización de un hecho singular y el reconocimiento nacional. Es que estas cosas parece que nos hemos caído ahora de un guindo. Y efectivamente el sindicato tiene una trayectoria y sobre la defensa de un Estado descentralizado, y sobre una cuestión, si la identidad primera del sindicato tiene que ser la defensa de la identidad y los intereses que le son propios, que son los de clase. Pero bueno, escuchar estas cosas del regional del 78, joder, resulta un poco agotador. Y sí, igual podemos entrar en la siguiente ocasión para promover un modelo comparado de estas cosas e intentar centrar el debate en una cosa que también viene en ese manual del profesor Pisarello, que es la política es el arte de lo posible. De lo posible. Y el gobernante que no sigue el arte de lo posible, pues corre ciertos riesgos en la gestión de expectativas, que es la que hay ahora. Y el sindicato tiene que gestionar esta frustración social, y creo que es un ejemplo de cómo se puede debatir en lo interno este sindicato sobre muchos ejemplos que hay en la sociedad catalana ahora. Creo que de eso nos tenemos que felicitar como organización. Bueno, pues... ¿Respondo? Sí. Aquí el envite que te han hecho. Breve. O respondes tú, y así va. Sí. Pues venga. Sí. ¿Voy yo? Sí, tú. Tú dirás que tú tienes encargo. Bueno, con respecto al pacto primero, yo creo que efectivamente puede decirse que es una de las características importantes de Salvador Seguí, ¿no? Retomando un poco lo que decía Javier, el tema de la preparación, ¿no? El punto débil un poco del proyecto de Seguí, este proyecto de construcción de un gran sindicato, que era un sindicato que hace la evolución de la noche a la mañana, no era una construcción de años, y el punto débil era tener que enfrentarse con una patronal durísima, digamos, y que rechazaba cualquier tipo de acuerdo con un sindicalismo del tipo de la CNT, ¿no? Yo creo que en parte también eso es uno de los motivos por la hostilidad que tenía Salvador Seguí con la burguesía de Cataluña, ¿no? Esta idea de que no lograba concebir por qué no se podía, digamos, establecer ningún tipo de conversación, ningún tipo de relación con la patronal, ¿no? Y de hecho, tampoco, o sea, por una parte por la patronal, pero por el mismo lado de Seguí también era difícil el tema del pacto, ¿no? Seguí, después de la huelga de la canadiense, hay un lockout enorme en Barcelona, y el Estado propone una comisión mixta, ¿no? Una comisión paritaria, y Seguí es uno de los que la CNT, algo totalmente contrario a los principios de la CNT, y Seguí es de los que aceptan, ¿no? Y esto le va a costar, digamos, bastante crítica. De hecho, estamos hablando de segunda mitad del 1919, en diciembre hay un congreso de la CNT, y a Seguí lo critican tanto que dimite y según se dice, se va un tiempo a cultivar el campo a Tarragona. O sea, fue un ataque bastante brutal. Y en ese sentido yo creo que, claro, efectivamente Salvador Seguí es un poco la tragedia, es una persona que intentó buscar un pacto dentro de una lógica revolucionaria, etcétera, etcétera, pero no encontró, digamos, el material o la capacidad, digamos, para lograrlo. Y con respecto a Francesc Layret, en algún momento mencionaba que uno de los hechos, de la trascendencia de Seguí fue su capacidad para establecer relaciones con otros sectores que fuera de la CNT, ¿no? Y me refería justamente a Francesc Layret y a Lluís Companys, sobre todo, ¿no? La relación entre ellos fue una amistad bastante profunda, según dicen generalmente, ¿no? De hecho, ahora no sé si recuerdo mal, pero a Francesc Layret lo matan justamente yendo a buscar a Seguí porque lo acaban de detener justamente antes de llevarlo a la mola, ¿no? Y de hecho creo que Seguí se entera en el barco y es un momento bastante difícil para él, ¿no? Hay una relación muy profunda entre ambos, una relación, digamos, de amistad, pero yo creo que también una relación política importante, ¿no? La relación entre Seguí y Layret es un poco símbolo, ¿no? De la capacidad del narcosindicalismo de aliarse con, digamos, la izquierda catalanista republicana,
una cosa que tampoco se dio mucho en la historia y que de hecho luego va, en la Segunda República, va a ser una relación bastante más compleja. Y también, solamente decir que yo creo que la figura de Francesc Layret, yo creo que es parte importante para recordar un poco la importancia que tuvieron los abogados laboralistas en toda la historia del movimiento obrero, pero también en esa época. Yo creo que los grandes conexiones entre la CNT y el mundo republicano fueron justamente obreros, como Lluís Companys, como Francesc Layret, Eduardo Barriovero, o sea, el abogado laboralista, bueno, laboralista en realidad en esa época más que laboralista, defendía por otro tipo de problemas, pero en fin. Con respecto al Ateneo de Madrid, es una cosa bastante complicada. En un momento también dije que Salvador Seguí escribió muy poco, pero no solo eso, documentos y discursos muy importantes no los escribió, sino que los transcribió otra persona, ¿no? Y con respecto al discurso en el Ateneo de 1919 hay dos versiones, ¿no? Está la versión más que habla directamente de independencia, ¿no? Que es una versión que en realidad no escribe Salvador Seguí, sino que escribe Pere Foix, que en 1919 era parte de la CNT, pero luego en el exilio, o antes, ya no recuerdo bien, a los 30 creo que entra a formar parte de Esquerra Republicana. Entonces, evidentemente hay ahí una cierta motivación política, ¿no? para ligar a Salvador Seguí con el movimiento independentista, ¿no? Hay otra versión que es publicada a la semana siguiente, ¿no? Una transcripción que probablemente sea más literal, y que las ideas que se dan son diferentes, ¿no? No es tanto una idea de independencia, pero yo creo que el problema es enfocarse demasiado en el concepto de independencia, ¿no? Un poco lo que quería transmitir. Es anacrónico hablar de independencia en esa época, ¿no? O sea, en este contexto particular de Salvador Seguí, con la tradición de la que venía y tal, yo le podría enfocar en otras cosas, ¿no? En el sentido en que Salvador Seguí era claramente partidario, sería claramente partidario de la autodeterminación, ¿no? De la libertad de Cataluña. Entonces, cerrar todo en la palabra independencia yo creo que es un poco reducir el personaje. Y también, solo un último comentario, que yo creo que se habla mucho del discurso del Ateneo de Madrid y se habla poco que fue en el Ateneo de Madrid, ¿no? Es decir, yo creo que otra cosa valorable de Salvador Seguí, que fue un personaje destacadísimo del movimiento sindical y de la vida política catalana, y que tuvo, ¿no? una capacidad que a veces es rara, que a veces no se da mucho, sobre todo hoy en día, que fue la capacidad de ir directamente a Madrid, ¿no? A interpelar a la intelectualidad de izquierda madrileña desde una visión catalana, digamos, y desde una visión de transmitir los problemas de Cataluña y de situarlos, digamos, en una lógica también madrileña, ¿no? Yo creo que a veces el tema catalán está muy centrado en Cataluña, y yo vengo de afuera, y la verdad es que la ignorancia sobre Cataluña afuera es horrible, ¿no? Es verdaderamente desastrosa. Entonces, eso. ¿Vols dir alguna cosa o no? No. Bueno, intentaré fer la cluenda i donar resposta, jo crec que a una part del debat que s'ha encetat, no? A mi m'agradaria diferenciar dues coses, sobretot aprofitant el marc en el que ens trobem. Una cosa és parlar de la situació del conflicte actual polític a Catalunya, i una altra cosa és fer una reflexió estratègica al voltant del sindicat, del que ha de ser la interpretació de la participació de la nostra capacitat d'actuació sociopolítica i d'acció sindical en un context com el d'ara, i cap a on el sindicat s'ha d'intentar orientar la seva proposta en relació a la situació actual, política, social i nacional que tenim. I m'agradaria diferenciar totes dues coses, perquè una li correspon a aquest marc de debat, que és aquesta darrera, i la primera li correspon als òrgans de direcció d'aquesta organització, que tenim la fea costum d'escollir-los cada 4 anys. Potser és massa temps, no sé, o potser no. Pot ser que sigui probablement una qualitat democràtica que té aquesta organització d'intentar renovar el posicionament dels seus òrgans de direcció que expressen la voluntat d'un projecte polític que decideix en el mateix marc de discussió i debat que es diuen congressos. I aquesta situació jo crec que és molt clara, el que jo crec que li hem de reconèixer a la qualitat democràtica de la capacitat de la construcció independent que té el sindicat en qualsevol posicionament que faci cap a la relació de la gestió del seu conflicte. Per tant, hòstia, aquest darrer l'he escollit que ara fa un any. Aquest marc de discussió de la participació en el debat polític a Catalunya
del sindicat no fa 4, fa un any. Ho hem escollit en el mig de l'huracà d'aquest conflicte. Estàvem aleshores amb el Pacte Nacional pel Referèndum. La segona pantalla de tornada del procés envers el dret d'autodeterminació del poble de Catalunya. Ho recordo, era el segon intent. I vam fer el Congrés. I vam renovar la nostra posició política envers el conflicte que ja veiem venir a Catalunya, que expressava no la pluralitat de l'intern de la nostra organització com si fos un valor en si mateix, sinó com un reflexe clar de que és la societat catalana que s'organitza en el món del treball i que afortunadament té una organització que expressa de manera molt clara els diferents anhels que té la societat catalana i que participa del món del treball en una organització com Comissions Obreres. Per això del 43% de gent que vol la independència, ja no me'n recordo les dades, 40, 42 i 13, del federalisme, de l'autonomisme i de l'independentisme d'aquella enquesta, que no és un fi en si mateix, és el reconeixement clar de la participació en la nostra organització de l'expressió de la societat catalana, que probablement és el principal mèrit que tenim. Nosaltres no tenim una posició que està en el mig perquè intentem preservar la pluralitat, sinó que la nostra conclusió de la nostra posició és el reflexe de la interpretació clara del que representem. I si no hem anat més enllà o ens hem quedat massa curts per als anhels polítics d'un procés de transformació, és que probablement l'hem encertada en la interpretació del que representem y a los hechos me remito. En funció de la correlació de forces que algú plantejava, la necessitat d'articular la correlació de forces suficient per intentar transformar elements clars de posició política. Per tant, a mi me fa molta ràbia, i el que me coneixeu i heu parlat alguna vegada d'això, ho plantejo quan diuen que Comissions Obreres ha estat equidistant amb aquest procés polític. Me da molta ràbia, me fa molta ràbia. Perquè el sindicat jo crec que ha estat en una posició clara, nítida, donant un pas concret, valent moltes vegades, assolint els costos que ha tingut durant tot aquest procés per intentar mantenir un posicionament clar del que defensava la seva organització, que no era la síntesi de la pluralitat. No era ni tan sols la síntesi de la pluralitat, era el consens de la seva representativitat que s'expressava als seus òrgans de direcció, i el màxim va ser el Congrés, el més participatiu de tots. Me fa molta ràbia que es digui que canvia la configuració de la pluralitat de l'afiliació de Comissions Obreres en funció de com s'avança amb les diferents estructures de la nostra organització, per qüestionar les decisions que es prenen entre congressos. També me fa molta ràbia que es digui que som equidistants i que aquesta equidistància els devem perquè, clar, quan posem els òrgans de direcció, aquesta reducció piramidal de la pluralitat del sindicat s'esbiaixa només cap a un costat que és hereva del suc. Me fa molta ràbia que es critiqui això des d'aquesta vessant i que no es posi en valor que el sindicat va posar damunt de la taula des dels primers, quan va començar el conflicte a l'Estatut, amb la sentència de l'Estatut, que el dret a decidir era una estratègia fonamental per intentar resoldre el conflicte, amb el pacte amb el dret a decidir. Vam ser veritablement impulsors d'aquella plataforma. Me fa molta ràbia que no es reconegui el posicionament clar del sindicat quan planteja quines són les condicions per intentar participar d'un referèndum que evidentment expressi els consens del conjunt de la ciutadania i que no va tenir les condicions per l'1 d'octubre. I ho hem dit, amb tots els costos que ha tingut. Ho hem dit. I és el posicionament del sindicat. I això no quita que n'hi hagi gent afiliada a Comissions Obreres que tingui en l'expressió de la participació de l'1 d'octubre el reconeixement legítim de la seva participació definitiva en el que ha de ser l'autodeterminació de Catalunya. Però no va ser el que va dir Comissions Obreres. I això no és equidistància. Això és un posicionament clar. És a dir, van fer passes del posicionament de l'organització que es deuen, jo crec, a el consens que es va trobar amb el sí del que teníem que hauríem d'aplicar pel sentit comú d'un procés que no trenqués la polarització de la societat catalana. Ni per els que negàvem el diàleg, ni pels que volien
assolir un procés de transformació en el curt, que ara tenim, evidentment, en ple dret de confrontació. I el que vull dir és que aquesta posició que s'ha mantingut de manera coherent i que ha tingut estibassades en funció de com el procés estava tenint les seves passes i sobretot la seva evolució, no s'ha acabat encara. I va per llarg. I això, que jo m'agrada compartir-lo amb vosaltres perquè és un debat de l'òrgan de direcció del sindicat, el que sí que vull dir és que tenim per molt de llarg per intentar trobar el paper d'utilitat d'una organització com la nostra per intentar trobar la millor solució al conflicte que tenim avui dia a Catalunya. Encetar el procés de transformació per intentar millorar les condicions de vida de la gent, evidentment, ha d'estar en els anhels de la gent que defensa un marc de república independent amb les concepcions de comissions obreres. Només faltaria que la nostra gent que anhela la independència no tingués amb el seu relat la possibilitat de construir una societat millor amb el transcurs de la independència. Només que això no està escrit. L'hem de guanyar. Per això l'hauríem de guanyar. N'hi ha gent que intenta no només defensar el procés de la república, sinó la construcció d'un procés constituent. Per què ho dic? Perquè ni tan sols aquests blocs de pensament que tenim a dins de l'organització d'independentistes o no independentistes, ni tots són federalistes, ni tots són confederalistes, ni tots són autonomistes, ni tots són independentistes, evidentment, de ple unilateral, i alguns són, evidentment, de caràcter constituent. N'hi ha diferents estratègies per intentar participar en la realitat de la construcció d'una solució al conflicte. I aquesta sí que jo crec que és la virtualitat que ha de tenir el seminari. El seminari jo crec que ha d'intentar interpretar realment totes aquestes realitats que s'estan expressant a la societat catalana, que viuen dins de comissions obreres, per començar a pensar quin és el futur de l'organització amb la seva interrelació amb una societat que jo crec que ha canviat, i ho diria una mica, ha canviat bastant. Des de quan se va configurar la fundació del sindicat. Ho deia l'Agustí, la societat que representava i interpretava i volia interpretar la gent de comissions obreres en aquelles èpoques de la sortida del règim i de la construcció d'una transició democràtica era una societat que evidentment estava condicionada predominantment per tots els fluxos de migració interna que tenia el país i que configurava un model de societat i que evidentment expressava una realitat de relació real de la interpretació dels drets nacionals. I que crec que la contribució de comissions obreres va ser d'enfortir precisament aquest caràcter de reconeixement dels drets nacionals que tenia Catalunya, que evidentment s'havien de guanyar a la sortida del règim. Però era una societat d'aquelles característiques. Avui dia la societat no és tan migrant. Avui dia les generacions que composen el mapa sociològic de la nostra societat a Catalunya ja no té aquestes condicions migrants i té un altre tipus d'arrels i relacions amb el propi territori i una interpretació diferent del que ha estat l'evolució d'aquests drets nacionals.